Identificar el processador, el disc dur o la memòria RAM d'un ordinador i poder canviar-ne els components per allargar la seva vida útil. Amb aquest objectiu, una quinzena de persones han participat al primer taller de març de Viladacans Repara. És bueno, per entrar un poquet en el món dels de ordinadors, intentar a veure si puc reparar qualsevol cosa que... Que tenga en casa. Tenemos un ordenador que tiene un par de años y va un poquito lento y sobre todo para saber el porqué va lento y además para no tenerle tanto miedo al abrirlo y saber qué es cada cosa y y, bueno, y poder cambiar cosas y que necesitamos cambiar o agregar en el caso que le vamos a agregar un poco de memoria RAM, por eso va un poco lento. Pedra lapo es clau. En el taller los participantes han pugut montar y desmontar piezas de ordenador y apenas a hacer el mantenimiento adecuado para que funcione durante el máximo de tiempo. Como toda la vida, de entrada se sembla molt difícil, però quan coneixes els diferents components o com accedir a ells, les coses es simplifiquen més. No, no fa tanta por. S'ha de vèncer la por desconegut, diguem així. A banda dels tallers quinzenals, a la deixalleria els usuaris també troben suport si volen anar per lliure a reparar objectes. M'han dit que el divendres es pot venir i portes el teu, el teu ordinador, la bicicleta o el que vulguis eh, arreglar i t'ajuden una mica, si no pots tu. Una altra de les iniciatives de la deixalleria és la Gratifira, un mercat d'intercanvi gratuït. El pròxim taller serà el 15 de març i tractarà sobre reparacions de bicicleta.